Ella tenía una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el poble on vivia, però el poble on visqué, demà m'ha perdut el poble una rosa de paper. Demà m'ha perdut el poble una rosa de paper. Però un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú no sabia res. Però com una cocina circula secretament, demà m'ha perdut el poble una rosa de paper. Demà m'ha perdut el poble una rosa de paper. Ella tenia una rosa, ai, de paper, un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Moltíssimes gràcies, veïns. Bueno, jo crec que és un honor per un fill de Catarroja estar esta nit i ajuntar-me en este personal. Som l'esperança que tenim. Vivim en un país en el que els mínims democràtics sembla que cada volta costen més d'assumir i més de tindre'ls en compte. Per sort, tenim alguna gent que ens permet anar en la careta alteta i que encara sentim la dignitat aquella de sentir-nos valencians. Bueno, jo crec que ha vingut a cantar i no a contar, però ho havia de dir. Si uns dies n'hi ha que anar a votar, així és que no vos talleu. Suposo que més o menys votarem el mateix tots els que estem així dins, però intentem estendre la notícia. No fan falta mastodontes que no tenen ni idea del que passa així dins i que moltes voltes estan en temes de poltrones, en altres temes, no estan en els temes que ens interessen a nivell de carrera i a peu de carrera al personal. Bueno, que això, que hem començat amb Vicent Andrés Estelles. Jo crec que no hi ha millor manera de començar un acte, un que siga, que utilitzar les paraules del possiblement millor poeta que hem tingut des d'Ausiàs Marc. I parlant de poetes i parlant de fer poble, permetreu que faci una cançó que es diu Un silenci, un poema del nostre Ramon Guillem.
una part de mi que no es veua. Com hi ha un vers trencat que no pertany, un ritme que no acobla, una síl·laba que sempre és misteri, un cor. Un viarany que els meus peus destrossa, un rierol que en rai se'n va arrencar, i aquest udol que els llops reconeixen el silenci. Que les lluna i s'amaguen. Una mirada espinos a retornarme en un sol de bover. Una mirada que espinos a retornarme en un sol de bover. Hi ha una part de mi que no es veua, com hi ha un vers trencat que no pertany, un ritme que no acobla, una síl·laba que sempre és misteri, un cor. Que les lluna i s'amaguen. Una mirada que